A continuació, té la paraula l'honorable senyor Salvador Milà, en nom del grup parlamentari d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Moltes gràcies, presidenta, honorable conseller, senyores i senyors diputats. També un capítol inicial respecte a aquest projecte de llei d'agraïments. Haig de començar per la relatora, la senyora Elena Ribera, que si no fos perquè sé que ho fa amb una espontaneïtat gironina molt gran, pensaria que vol esfonsar la meva carrera política dintre d'Iniciativa. Però ja sé que m'aprecia molt i que ho diu sincerament. Sí que m'ha agradat que recordés el tema que jo crec que ha ajudat a la tramitació d'aquest projecte, que és que vaig tenir la satisfacció de proposar que es retiressin les esmenes que hi havien creuades perquè la llei s'ho mereixia i crec que ha donat bon resultat i això ens en felicitem. Mirin, nosaltres naturalment votarem a favor del dictamen, explicaré les 3 esmenes que hem reservat i m'agradaria destacar, primer, que sort, perquè ens ha vingut just. Ens ha vingut just que fos la 4ª vegada, perquè no sé com van les coses, però si no ho fem en aquesta sessió d'avui, potser ens trobaríem que tindríem que esperar, o algú tindria que esperar, a una altra legislatura. I estem parlant d'un instrument necessari per aplicar el que és el llibre 3è del Codi Civil de Catalunya, que es va ser aprovat a l'abril del 2008, i he comptat i són 7 anys i mig, i el sector necessitava aquest instrument. Encara que pot semblar un tema molt instrumental i molt burocràtic, jo diria que la importància d'aquesta llei està en íntima relació amb la importància del que representa el fet fundacional a Catalunya en aquest moment, ja s'hi ha referit també el senyor Pedret, com a instrument de participació de la societat civil en l'assoliment de finalitats d'interès públic per part de milers de persones que hi posen diners, que hi posen patrimoni o que hi posen, que són els que també ens agraden a nosaltres, hi posen treball voluntari. En definitiva, hi ha unes finalitats fundacionals o uns fins socials, en el cas de les entitats, de les associacions que són declarades d'interès públic, que beneficien el col·lectiu de la societat a col·lectius més amplis que no pas els propis patrons o els propis fundadors. I dir això ja és important perquè hi havia hagut una certa deriva a vegades i sabem que un dels vicis que alguna vegada havien tingut les fundacions és que algunes es plantejaven més per afavorir interessos concrets o familiars que no l'interès global. Però això ja va quedar arreglat en el llibre 3è del Codi Civil. Són finalitats d'interès públic amb uns fins fundacionals perfectament legítims per part de la societat civil, que no tenen ànim de lucre, i això és molt important, i que sovint reben fons públics i col·laboren amb l'administració pública. Per tant, cal un instrument del protectorat per fer què? Nosaltres diem per garantir que aquest interès públic s'assoleix i es respecta, per garantir la transparència, per garantir que tothom estigui informat dels serveis, de les prestacions que donen aquestes fundacions i aquestes associacions d'interès públic i per garantir el rigor econòmic i fer-ho compatible això amb el respecte a les finalitats fundacionals. És un joc d'equilibris entre unes finalitats fundacionals que es volen assolir però que en la mesura que tenen interès públic requereixen de rigor, de transparència, d'informació, de publicitat i de rigor econòmic. Nosaltres també ens agradaria afegir, ja em refereixo a això en una de les esmenes, encara que s'hi ha anat introduint una mica, nosaltres insistíem una mica en la línia del que havia estat el projecte del període del govern catalanista d'esquerres, a nosaltres ens agrada dir així, del mal anomenat tripartit, nosaltres en diem govern catalanista i d'esquerres, en què insistíem molt en els aspectes d'assessorament, d'informació, de foment, sempre i quan naturalment les entitats ho demanessin. I en aquest sentit mantenim encara viva una esmena en què fa referència específicament a que una de les finalitats és precisament del protectorat hauria de ser assessorar, donar assistència quan les fundacions o les associacions ho demanessin. Es tracta de fer-ho, doncs, sense entorpir ni amb burocràcia ni amb requisits innecessaris el bon funcionament de les fundacions i associacions, deixant molt clar que aquest és un perill que hi ha hagut i que també s'hi ha referit el senyor Pedret, que no siguin instruments per fer negoci, ni per defraudar la hisenda pública, ni per fer pagament de comissions il·legals, ni per obtenir avantatges fiscals no pertinents o per afavorir altres interessos. I això cal dir-ho, com s'ha destacat molt bé. Aquest Parlament, en moltes legislatures, va constatar amb estupor que sota el sostre de les fundacions i del bonisme que tots som bons i tots ho fem a fi de bé, s'utilitzaven per coses inadequades. També, sobretot, tenir especial vigilància sobre el que en diríem les fundacions vinculades i associacions que formin part d'un conglomerat d'entitats
en què cal tenir especial control sobre aquestes vinculacions, sobretot que es conegui públicament qui és qui mana en un lloc i en un altre, perquè ningú pugui ser enganyat respecte al paper d'aquestes fundacions, perquè a vegades aquestes fundacions també renten la cara una mica a determinades entitats del tipus que siguin, doncs que a través de la fundació es fan perdonar els pecats que abans ho feien fent misses a Montserrat. Però ara està més bé que ho facin a través d'una fundació, no hi ha res a oposar. Per això creiem que està adequada la llei, en el sentit que també s'hi aplica la capacitat sancionadora. Jo diria que aquest potser és una de les concessions més grans que ha fet el grup de Convergència. Convergència és molt allò de fomenteu però no castigueu. És a dir, Déu ja els castigarà. No, sense esperar a l'altra vida, doncs hem de procurar que si la gent s'aparta de la recta via, si s'aparta d'aquest ramat que ens ha de portar cap al futur, senyor Elena Ribera, doncs que hi hagi el pastor que els doni un cop de vara i els posi sobre el redós, perquè no passa res, perquè el règim sancionador no l'hem de veure des de la perspectiva del que rep la sanció, sinó de la perspectiva del 99,9% que no rep cap sanció i per tant està molt satisfet. I en aquest sentit estem contents que hi hagi aquesta capacitat sancionadora. I l'altra esmena que nosaltres, dues altres esmenes que ens guardàvem, i això acabo, una era la possibilitat que el protectorat pugui, en circumstàncies extraordinàries, amb entitats que encara que no reuneixin els requisits per ser auditades en un moment determinat, segons la pròpia llei, a vegades es produeixen circumstàncies hem tingut casos de fundacions que resultava que eren molt fosques i que s'havien utilitzat per coses inadequades, que potser eren molt petites, doncs que poguessin tenir d'ofici el protectorat pogués actuar. I per últim, el control efectiu de les declaracions responsables, aquesta figura anglosaxona que a nosaltres ens agrada, però que, esclar, que em sembla que la societat catalana, que és més aviat mediterrània, no en té ben bé del concepte de responsabilitat que tenen els anglosaxons. I nosaltres volíem, i en aquest sentit també s'ha recollit, i per això estem contents, s'ha recollit que el protectorat ha de controlar les declaracions responsables. Nosaltres també tenim una esmena en què desenvolupem les actuacions preventives davant d'aquestes, és a dir, la possibilitat que d'ofici es puguin fer actuacions fins i tot substitutòries quan una declaració responsable no resulti adequada. Perquè si no, com vaig tenir ocasió de dir amb la ponència, fa por moltes vegades que fem aquest vici tan català, i ja m'atreviria a dir espanyol, de dir, nada, echa una firma, o res, firma aquí, que això és un paper més, no té més importància. Quan allà diu, jo declaro sota la meva responsabilitat que això i això i això, i després diuen, no, és que això m'ho va dir l'advocat que ho havia de firmar, els ditjosos advocats, o m'ho va dir el secretari del Consell, però jo no sabia de què anava. No, la gent ha de saber que la declaració responsable estalvia molta feina, molts tràmits d'autorització, etc., però que qui la fa la paga, i si t'equivoques amb la declaració responsable has de ser sancionat o ha de ser substituït. Res més, a l'agraïment també al conjunt, per descomptat, dels membres de la ponència, al senyor Pere Sol, que crec que ha fet també una tasca molt tècnica però molt necessària d'integració normativa que amb aquest tipus d'instruments fan falta. A nosaltres ens hagués agradat també, i ho vaig proposar, que traguéssim del Codi Civil del llibre tercer normes estrictament reglamentistes, és a dir, que van tenir el sentit el 2008 per passar aquest període fins que aprovem aquest projecte, però com un codi substantiu, normes processals no tenen massa sentit. Però bé, això ja ho arreglarà el temps i la vida, i res més. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats. Senyora presidenta.